4, 3, 2, surtida. He viscut de nits a la valenta. He fet creure molts la meva pena. He buscat aquella bona excusa per quedar-me o escapar, per quedar-me o escapar. D'un cop dur i desmadrat, ja se t'ha escapat del cap, que qui canta sempre encanta i li diuen l'encantador. D'un cop dur i trencador, ja se nota la intenció, que la força sempre espanta i l'enganteria s'afon. He trobat històries que no em feien, he somiat dones intermitents, he jugat a fer que ens coneixíem i que no érem diferents, i que no érem diferents. D'un cop dur i desmadrat, ja se t'ha escapat del cap, que qui canta sempre encanta i li diuen l'encantador. D'un cop dur i trencador, ja se nota la intenció, que la força sempre espanta i l'encanteria s'afon. Yo me lo invento y me parece cosa de karaoke. Cosa de carajote y por eso he decidido. Estem al Bike Show 2011. Food Bikes ha vingut per primera vegada aquest any. Hem muntat estant i acabem d'arribar de la primera quedada de cruisers d'Espanya. Hem col·laborat muntant estant. Regalarem una Food Bikes a tots els participants al Bike Show. Ahir vam fer un mural, grafiti, i res, avui es finalitza el Bike Show i esperem que l'any que ve vingui tanta gent com ha vingut aquest any. Que de tomate. Tú solo quieres quererme cuando tú quieras. Ay, cuando huele los naraos y la sangre se tartea.